Doncs, hola Isabel, benvinguda. Hola. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Crec que la teva visió, doncs, amb l'experiència en selecció de personal, doncs, és molt interessant per a que una mica la puguem veure doncs, tot l'alumnat de cicles formatius, val? I mitjançant doncs, una mica el que ens diguis també enllaçarem amb algunes activitats a fer ells mateixos. No? Llavors, ella, Isabel Planella, doncs, té una certa experiència en entrevistes, doncs, treballa en una gran empresa ubicada aquí a Girona i una mica, doncs, si et sembla, t'he preparat unes 3-4 preguntetes perquè doncs, ens puguis respondre i ens dones una mica la teva opinió al respecte. Perfecte. Vale. La primera és, en què consisteix principalment la teva tasca professional, el teu dia a dia? Al meu dia a dia faig diverses tasques, però diguéssim que les principals són, com molt bé has dit, la selecció de personal. Llavors també gestiono tot el tema de contractació, o sigui, faig tots els contractes de les persones que treballen a l'empresa i coordino la formació dual, o sigui, tot l'alumnat de pràctiques. D'aquestes tres coses, en què el sents més còmode? Què és el que més t'agrada? Una mica ho dic també per la teva formació, no? Perquè sé que has estudiat un cicle de grau superior i una mica, segurament el nostre alumnat també s'hi sent identificat amb tu, no? Les dues que m'agraden més és el tema de gestionar la formació dual, perquè estic en contacte amb l'alumnat, no? Veig com poden potenciar les seves habilitats, capacitats i la selecció de personal. Potser la que menys m'agrada és el tema de gestió de contractes perquè és molt administratiu i realment el dia a dia no m'aporta molt. En canvi, l'altre sempre puc aprendre i descobrir coses noves. Val. D'aquestes activitats que dius doncs, una mica que és que més t'agrada, no? Del teu dia a dia, més o menys quants currículums i quants cartes de presentació rebeu al vostre departament? A veure, currículums se'n reben molt. Per exemple, ara tenim publicada una oferta a Infojobs d'operari i operària de producció i doncs en 3 setmanes hi han 600 currículums apuntant. Déu-n'hi-do. Si bé és cert que d'aquests 600 currículums et puc dir que potser només 2 o 3, sense exagerar, l'acompanyen d'una carta de presentació. O sigui, i de tots aquests anys que estic treballant, que ja fa 3 o 4 que estic amb la selecció, molt poques persones junten una carta de presentació. I és un aspecte que no acabo d'entendre perquè sí que les persones que fem aquesta tasca doncs valorem, no? Que ens exposin una mica breument la seva experiència, la seva formació, el per què volen venir a treballar allà, no? I una mica quin és el seu objectiu professional. I més concretament, en una entrevista de feina, quins trets valores? És a dir, més o menys en què et sols fixar, no? Em fixo, primer de tot, que em sàpiguen respondre correctament, que em sàpiguen respondre les preguntes que els hi faig, no? Per exemple, quin és el seu objectiu professional, quins són els seus punts forts o els aspectes que han de millorar, que em responguin per què l'he d'escollir amb ell o amb ella. Semblen preguntes molt òbvies, però realment a la gent li costa molt respondre-les, sobretot les dels punts forts i aspectes de millora. Jo els recomanaria a la gent que si realment ells no ho saben respondre, perquè pot ser que costi, no? Que li preguntin a algú que tinguin confiança, que els conegui i que els hi diguin i que treballin sobre aquest aspecte, perquè és molt important saber respondre això. Llavors també que no em preguntin d'entrada el tema del salari,
que molta gent no ho fa. Si tot va bé, el salari ja es dirà en algun moment. Vull dir que no hi ha problema. I si llavors no li interessa, doncs no li interessa. Llavors també que tinguin informació de l'empresa, que van a fer l'entrevista, que sàpiguen què es fan, una mica les persones que hi treballen, quins són els seus principis, els seus objectius, les polítiques que tenen. Llavors també molt important que no menteixin, perquè s'acaba sabent. Jo em trobo, per exemple, que m'he trobat amb gent que m'ha mentit amb la titulació. Jo, evidentment, la demano si la persona entra a treballar. Llavors, no té cap sentit mentir a l'entrevista. O, per exemple, a vegades es demanen referències amb altres empreses. Doncs s'acabarà sabent la veritat, no? Llavors, també que mostrin interès, que em facin alguna pregunta, algo que vulguin saber que jo no els hi hagi preguntat o que portin informació addicional a el que jo els hi he plantejat. Que siguin puntuals. No cal que vinguin mitja hora abans, però bueno, sí que vinguin 5 o 10 minuts abans, que no arriben tard, perquè és un aspecte que valoro molt. Llavors, també el fet de vestir la roba, que vagin, no han d'anar de 21 botons, però sí que vagin nets i polits, que mirin els ulls també mentre s'està fent l'entrevista, que mantinguin el contacte visual i també una mica, en general, una mica d'educació, que quan facin l'entrevista no portin ulleres de sol, si porten gorra que se la treguin, que no masteguin xiclet o que no tinguin el mòbil obert o tinguin en silenci. Què més? No sé, coses d'aquestes així bàsiques. Bé, semblen bàsiques, però que realment llavors a les entrevistes ens trobem de tot, no? I és important que tinguin en compte tots aquests aspectes, perquè ho valorem molt. Perfecte. Clar, ara, amb tota aquesta crisi sanitària i aquest confinament per l'estat d'alarma, quines mesures excepcionals en matèria de prevenció s'han adoptat a l'empresa? Perquè tu sé que fas teletreball, però també vas a treballar físicament a l'empresa, no? Sí. En temes de prevenció, doncs, per exemple, només d'entrar a la feina, doncs, ens mesuren la temperatura a tots els treballadors i treballadores. Llavors, també ens donen una mascareta. Les persones entren en diferents horaris per evitar que coincideixin molta gent en el mateix espai, per exemple, en els vestidors, etc. En el terra estan marcat amb línies i amb creus els espais on poden estar per respectar les mesures de seguretat. Llavors també tenim en molts de llocs gel, tovalloles per desinfectar i netejar les zones de treball. Què més? Se'ns han donat instruccions de totes les mesures preventives que recomana el govern. O sigui, es van fent moltes accions per vigilar tot això, inclús en els menjadors. Doncs, si abans hi cabien 100 persones, doncs ara es fan diferents torns i potser n'hi ha 20 i una taula per cada persona. Vull dir, es té molt, molt en compte totes aquestes mesures. Perfecte. I ja, per no robar-te més temps, et faig una última pregunta. En què s'ha modificat el teu treball arran del decret d'alarma provocat per el Covid? A veure, s'ha modificat bàsicament en que faig teletreball, 2 dies a la setmana, com bé has dit, i això comporta, doncs, té alguns avantatges, però també alguns inconvenients, com per exemple,
el fet de que no disposes de tot el material que tens tu a la feina, perquè no és el mateix el que tens a casa que a la feina, no? A la feina en tens molt més. Llavors, també el fet de no poder compartir tant el dia a dia amb els teus companys i companyes de treball. Sí que pots connectar, pots treballar-te, pots parlar per l'Skype, però per mi no és el mateix que el contacte directe, diguéssim. Llavors, també el fet de, si ets una persona dinàmica, doncs estar-te tot el dia a casa, no? I no moure't del despatx on treballes, doncs també temes de sedentarisme costa una mica treballar així. I llavors he modificat sobretot el tema de les entrevistes, que ara les faig per Skype, i també, tot i que té alguns avantatges, jo manteniré els inconvenients. És una nova forma de treballar aquesta, no? Havies fet algun cop alguna entrevista d'aquest tipus, així per teletreball, abans? N'havia fet una o dues, molt poquetes, de gent que estava, per exemple, a l'estranger i per no fer-lo venir en una primera entrevista, doncs sí que l'havia fet per Skype, però llavors sí que si continuaven el procés de selecció doncs venia presencialment la persona. El que ara ens estem trobant és que les faig única i exclusivament per Skype i llavors, si em sembla correcte, que s'adapta a el que estem buscant i tot, doncs sí que ja ve treballar. Vull dir que no hi ha aquesta part de contacte. I això s'ha de tenir en compte també per la gent que faci entrevistes així, que el tema de la connexió és important que ho provin abans per poder ser puntual, que m'estic trobant que hi ha gent que m'envia correus de no sé com connectar-me a l'Skype, no puc fer l'entrevista ara, doncs és important que treballar tot aquest tema, perquè jo sí que ho tinc en compte, no? Llavors també em perdo molts detalls en quant a comunicació. Per exemple, comunicació no verbal, no veus físicament a tota la persona, et perds també temes visuals, de com va vestida tota, de si porta taques a la roba, de si no, de si fa olor, etc. No? És una manera que ens haurem d'anar adaptant i al final t'acabes acostumant. Jo les primeres no ho portava gens bé i ara ja ho porto millor. I un altre aspecte també que me n'he oblidat és que és important que no hi hagin interrupcions, que això també m'he trobat, no? I que també estem veient a la tele amb diferents persones, no? Que surt el nen, el gos, el gat, i al final són distraccions que, si es poden evitar, millor que millor. I relacionat amb això, penso que no ho he esmentat anteriorment, el tema dels videocurrículums poden ser una bona opció també acompanyar el currículum en paper o digitalment, no? Perquè també permet veure una mica la persona, la capacitat d'innovació que té, el domini de les noves tecnologies, la manera de comunicar-se i expressar diferents habilitats, no? I que també és molt important que cuidin el tema del currículum. Jo havia preparat aquí 2 exemples de currículums que estan ben fets i 2 que no. No sé si es veuen massa bé, però bueno. Sí. Per exemple, aquests 2 currículums no s'han de fer perquè el que dèiem, si jo tinc 600 persones i veig això, a mi no em cridarà l'atenció o em cridarà l'atenció per malament, perquè hi manca informació, perquè no és atractiu visualment. En canvi, un currículum així, o un com aquest, doncs sí que em cridarà l'atenció visualment d'entre els 600 que pugui tenir. Vull dir que també és un aspecte que
els hi recomano que ho cuidin, que hi ha molta informació que es dona des de la signatura de FOL i també a internet, no? Que poden trobar molts documents i també que els personalitzin, que no agafin només la plantilla perquè les persones seleccionadores ho veiem. No? I si cuiden tot això, doncs ja veus l'interès que té la persona i una mica com és. Perfecte. Que ens dona molta informació tot en general, el currículum, la carta de presentació, el videocurrículum, a l'entrevista, a tot arreu. Clar, perfecte. Sí, suposo que també és important el contingut, però també tot el que l'envolta, no? Igual que en una entrevista, entenc també que el fons també és importantíssim, també, no? Que és lo que pots treure conclusions, no? A través d'una videoentrevista, no? D'aquest tipus. Sí, ens fixem en moltes coses. Perfecte. Doncs jo crec que més coses ja no puc preguntar. Jo crec que ha quedat del tot clar. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Crec que doncs podem treure moltes conclusions als nostres alumnes. Molt bé. Moltes gràcies, Isabel. Fins ara. Fins ara. Adéu. Adéu. Ahí